En tant que campions europeus, els Barcelona Gaels van obtenir un passi per a l'AIB Leinster Club Junior Football Championship i això els ha dut a jugar als quarts de final d'aquesta competició contra el Ballinagar, que és el campió de Westmeath. El partit s'ha disputat a les instal·lacions del St. Lomans Mullingar GAA Club de gespa artificial després que la pluja caiguda durant tot el divendres i part del dissabte desaconsellés de jugar al camp de Kinegat, que era l'escenari previst inicialment. Els primers minuts del partit han estat molt igualats. Els Gaels han obert el marcador amb un xut entre pals per sobre del travesser de Thomas Sheehy. El Ballinagar ha empatat mitjançant un punt de Dara Siri. Tommy McDaniel ha capgirat el marcador per als de Westmeath amb la transformació d'un tir lliure. Falta de Luke Siri sobre Sheehy. L'encarregat de xutar-la és Josh O'Donoghue, que fa passar la pilota entre pals i empata per als barcelonins. Atac dels Gaels, pilota bombada, no l'agafa ningú, acaba a les mans d'O'Donoghue, que xuta, la pilota toca el pal i finalment surt rebotada cap a l'exterior. Falta a favor dels Gaels, O'Donoghue xuta entre pals i torna a avançar els catalans. Uns minuts més tard, McDaniel s'escapoleix de diversos defensors i ara sí, aconsegueix un punt i empata el partit per al Ballinagar. Durant els darrers minuts de la primera part, els Gaels han estat més encertats i s'han pogut distanciar el marcador. Primer amb un punt d'Aidan McLaughlin, que tornava a avançar els de Barcelona, i un minut després, un de Conor Murphy, que feia que els Gaels anessin al descans amb un avantatge de 2 punts. La segona part ha començat amb uns Gaels on fire i al cap de 3 minuts, Dara Curran penja la pilota a l'olla, recepció de John O'Keefe, cap a Cameron Nairn, que li passa a Jack Donner i el seu xut acaba al fons de la xarxa. Un gol que suposava 3 punts per als Gaels, que es posaven 5 punts per davant. I un minut després, O'Donoghue aconsegueix un punt més per als de Barcelona. O'Donoghue, que continuava en ratxa, i torna i els Gaels amplien la distància al marcador. Com és habitual en els partits d'esports gaèlics, hi ha hagut un moment en què l'ambient s'ha escalfat amb una batussa entre diversos jugadors, però després d'unes empentes per aquí i per allà, tots s'han calmat i ha continuat el joc com si res. Atac dels Gaels, teva meva entre Matthew McElgun i O'Donoghue, que xuta entre pals, aconseguint un punt més per als catalans, que ja s'escapaven per 8 punts. Amb tot, el Ballinagar ha reaccionat i un parcial de 7-0 ha fet que gairebé empatés el partit. El primer punt de McDaniel. Un minut després, Owen Robinson hauria pogut marcar gol, però Callum Miskelly bloca primer i el porter Jack Carey rebutja després. A la jugada següent, Colin Coleman aconsegueix un punt per al Ballinagar. McDaniel, xut de la banda esquerra i un punt més per als de Westmeath. Falta de McLaughlin sobre Peter Reynolds i el xut posterior suposa un punt més per al Ballinagar. Ara és Brandon Carey que anota un punt, escurçant encara més la distància al marcador. Un altre tir lliure per als de Westmeath, de més de 40 metres de distància, fet pel qual, en cas de passar entre pals, serien 2 punts, com així ho ha fet McDaniel, reduint l'avantatge dels Gaels a un sol punt. Tanmateix, els de Barcelona han anat per feina i a la jugada següent, servei de porteria, Miskelly agafa la pilota, li passa a McElgun, que no controla bé, però amb el peu li passa a Sean Fagan, que lliure de marca no es complica i aconsegueix un punt. Xut de McDaniel de lluny, pilota complicada per a Carey, que rebutja, David Keegan xuta, però el seu company Reynolds desvia la pilota. I a les acaballes del partit, contraatac dels Gaels, iniciat al mig del camp per Alex O'Brien, cap a Murphy, pilota per a O'Donoghue, que avança uns metres, xuta i sentencia el maig per als de Barcelona. No hi ha hagut temps per a res més. Xiulet final i els Gaels que tornen a fer història repetint la gesta de l'any passat quan van ser el primer equip d'ultramar en guanyar en sol irlandès. Els catalans passen a semifinals on s'enfrontaran al Grange-Nolbin, campió de Kildare, el 29 de novembre en un escenari encara per determinar, tot i que serà en algun lloc del comtat de Kildare. Enhorabona, Gaels!